El meu país no es demana, dirien xirinacs avui. Es pren, desobeint, sí, desobeint, per poder viure. Desobeir, per poder viure, per no fugir, per fer caure els mites, per ajuntar-nos, per dir que sí, que ara volem. Desobeir contra farsans, lladres senyors, banquers polítics estafadors. Diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir i assaltar el Parlament, prendre les caixes, estar amb la gent, salvant les cases, tancant els CIEs, senten present, senten nosaltres, sent imparables. Diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir, desobeir contra farsans, lladres senyors, banquers polítics, desobeir. I abans també hi érem i ara encara hi som, amb mil raons contra els culpables, legisladors, merda de gàngsters, putes mordasses, il·lustres prohoms de la cultura, de l'obediència i la submissió. I encara sort que només diem desobeir i no empunya la forca, es mola bé l'eina, encén un bon foc, que baixa la turba dels qui no tenen por, que baixa la turba dels que no tenim por, que si ha arribat l'hora, si ara és l'hora, que comenci el joc! I tornarem sempre entre la pols. Va per tu, Vidi! Benvingudes i benvinguts a l'Aliança del Poble Nou, a l'acte per la ruptura del règim del 78, el capitalisme i el patriarcat, independència cap a la República Catalana. Per la ruptura és un emplaçament llançat per diferents organitzacions independentistes, anticapitalistes, antipatriarcals, ecologistes, municipalistes i moviments socials i populars. L'acte està organitzat en tres blocs. El primer, ruptura amb el marc jurídic o polític. Segon, defensa del canvi de model econòmic i social, territorial i ecològic. El tercer, noves institucions. L'acompanyen diferents càpsules de salutacions de companys i companyes de lluites internacionals i actuacions musicals. Volem donar les gràcies a totes les persones que han fet possible aquest acte i també als col·lectius i organitzacions que ens acompanyem. La ruptura constituent i el poder popular són les que amb la independència només poden guanyar. Contra la seva por, la identitat d'un poble. Si no és ara, quan? Si no són nosaltres, qui? A continuació donarem pas a Antonio Baños, Pau Llong i Carme Riu. Bona vesprada a tothom. Bé, ha arribat el moment de deixar enrere la mentida de la transició del 78. S'ha acabat. Ha arribat l'hora de la ruptura democràtica per trencar amb més de 35 anys sostinguts per una Constitució espanyola que no va ser res més que una continuïtat que va perpetuar com a cap d'estat ningú més que a l'hereva del franquisme, a la monarquia borbònica. Una Constitució que ens priva del nostre dret a decidir, del nostre dret a decidir com a poble. Una Constitució on la participació ciutadana en la presa de decisions queda relegada als partits polítics i a la democràcia representativa, si és que ho ha estat mai. I sempre ho hem dit, no, no ens representen. Una Constitució on els drets socials han passat a ser una mercaderia de l'empresa privada. I ara, aquest règim, aquest pacte amb les elites, per a nosaltres s'ha esgotat. La nostra feina ara és apoderar-nos de la presa de decisions dins i fora de les institucions, de baix a dalt. Però ara començarem amb el més gros.
que és la construcció d'una Constitució. Una Constitució que no ha d'estar feta per un grup de jutges en una sala, sinó que ha d'estar feta per totes nosaltres. Per totes aquelles que hi vulguem participar, perquè som persones formades, perquè tenim geni creatiu, perquè tenim idees i, per què no, perquè tenim sentiments. I tenim un referent que no podem oblidar. Tenim Xirinacs. Recordeu. Recordeu que Xirinacs va obrir un espai on totes les persones que volien podien passar per deixar allí les seues aportacions per a una Constitució de transformació. I ell, totes aquelles aportacions que la gent li va fer, que li va aportar, les va transformar en desenes d'esmenes al text constitucional espanyol. Podem fer-la, però l'hem de fer la gent del carrer. La cultura de la delegació ja no ens serveix. I això ho hem demostrat de moltíssimes maneres. Ho hem demostrat i ho seguim demostrant. Però sobretot, com cantava ara el Canyo, ho hem demostrat desobeint. Que és, en definitiva, com s'arriba a la llibertat, com s'arriba a la ruptura, com s'arriba al procés constituent. I ho hem demostrat de lluny i de prop. Ho vam demostrar a l'inici de la transició, amb el moviment obrer, amb les vagues, amb la lluita contra l'OTAN, amb les manifestacions contra la guerra, contra la globalització, contra la tirania dels mercats i aquell llarg etcètera que no se'ns acaba mai. I ara, més recentment, ho hem demostrat ja des de les consultes pel dret a decidir, ho hem demostrat amb el multireferèndum, amb el 9 de novembre, aturant desnonaments, lluitant contra la repressió, en les lluites que es mouen en tots els territoris del nostre país i a través també de les plataformes en defensa dels drets socials, la de la salut, la de la sanitat, la de l'educació, la de la lluita feminista i antipatriarcal. Segur que me'n deixo moltíssimes de lluites, però sempre i de lluny que hem desobeït i és la manera com començarem a trencar i com començarem amb la ruptura. I les eines de la ruptura les tenim. I les tenim en cadascuna de nosaltres i les tenim en el nostre entorn més proper. La nostra capacitat organitzativa és més eficient en el nostre entorn més proper i és aquí on s'ha començat la ruptura. I la ruptura comença a les assemblees de cada casal, de cada ateneu, de cada centre social, a les assemblees veïnals, en els moviments socials, en definitiva, en tota la política que es fa en els municipis. I és aquí, en aquestes assemblees, on ha crescut el treball per una societat més justa, més equitativa, més inclusiva, més participativa i no patriarcal. I és cap aquí on anem. A ser partícips actius de les polítiques municipals, de les que es fan dins i fora de la institució, perquè també ara ens hem de qüestionar la institució tal i com és. I des de la humilitat i la sinceritat i l'honradesa, hem d'impulsar aquests espais de debat per treballar d'una manera transversal i apoderar-nos del protagonisme que ens pertoca. Però el protagonisme entès com el protagonisme que les persones hem de prendre des de baix, des de l'organització popular. Les institucions han de tindre una funció i la funció de les institucions no ha de ser altra que la d'impulsar totes aquestes propostes que la unitat popular ha de tirar endavant. I la participació no s'ha d'entendre com consultar a la gent del carrer per determinades decisions que s'han de prendre. La participació s'ha d'entendre des del moment en què la institució traspassarà tot el poder a la gent del carrer. I un altre treball important que tenim des de la participació, des d'aquesta ruptura democràtica, és que hem de trencar amb el centralisme. És imprescindible en el nostre país un reequilibri territorial. No es pot tindre en compte només els diferents territoris quan fan falta per determinades coses. Jo vinc de les Terres de l'Ebre i les Terres de l'Ebre només es tenen en compte quan fa falta aigua, quan fa falta energia o quan no saben on abocar la merda.
i des dels diferents territoris tenim una triple lluita. La lluita per la radicalització democràtica, la lluita per la independència d'aquest tros dels països catalans i la d'estar en igualtat de condicions en el mapa del país que volem, perquè no el volem ni radial ni centralitzat. I tota aquesta tasca cap a la ruptura democràtica s'ha de donar en tots els àmbits de la societat i s'ha de donar a les institucions. I en tot aquest treball hi ha de transpirar, perquè hi ha de ser implícita la lluita feminista i antipatriarcal. I tampoc no vull oblidar aquí la lluita i també els èxits del moviment lèsbic, gai, trans, bi i intersexual. Unitat popular. La unitat és al carrer. I el nostre objectiu és la democràcia directa, per recuperar la política per a la gent i de la gent, i abandonar definitivament la cultura de la delegació. Això és radicalitzar la democràcia, i radicalitzar no vol dir res més que anar a les arrels dels problemes. I ho deia el presentador també, però si no ho fem ara, quan hi hem de ser? I si no nosaltres, qui? També hi hem de ser. I tota política, també venint d'un referent, de Joan Fuster, que ens ho va deixar molt clar, i amb això ja continuarà l'Antonio, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. No us veiem, però... No. Què tal, com anem? Bon any a tots i a totes. Ara, ho quedo jo. Es pot quedar així, això, o què? Ara, sí. Era molt inquietant, no? No parlàvem a ningú. Estem parlant de la unitat popular, de la lluita popular, i no veiem, no veiem a ningú. Es pot quedar obert una mica de llum? Sí, sisplau. Bé, deia la Carme molt bé que la política la fem nosaltres i la fem els pobles. I per nosaltres els pobles existeixen i la sobirania nacional i la sobirania popular són el mateix subjecte i el mateix objectiu, perquè estem sotmesos a un parany molt evident i molt ja avorrit, que és que separa la vida en dos eixos. No? Alguns diuen, no, eix nacional, quan el que estan parlant és d'un eix nacional mort, de records quecos, de burgesia, de paràlisi. I altres ens estan parlant de prioritzar un eix social, però sense la força i l'empenta d'un poble, sense recordar les lluites, les tradicions, la gent que molt abans que nosaltres està lluitant per aquest país i per la llibertat del nostre poble. Llavors, davant d'aquesta dicotomia, nosaltres ho tenim clar, hi ha un eix normal, hi ha un sol eix, que és l'eix de la lluita popular, l'eix de la construcció i de la desobediència. Perquè sí, les nacions i els pobles existeixen, estan vius, estem vius, el nostre i molts més, i a més estem i estan en lluita contra aquella cosa que es deia la globalització, que ara es diu la crisi, però que és la mateixa estafa, que és el mateix robatori, i que a més ve per unes instàncies molt sofisticades, invisibles gairebé, no democràtiques, com el Fons Monetari Internacional, com la Troika, però també ve aquesta opressió per instàncies absolutament caduques, tronades, imperials i molt ridícules, com el Regne d'Espanya, que encara creu que ens pot controlar i dominar. Aquest Regne d'Espanya ara dirigit per Felip VI, que per petita acotació històrica, els catalans ens vam revoltar contra Felip IV, ens vam revoltar contra Felip V. Qui li ha dit a aquest home que no ens revoltarem contra Felip VI? Deia que els pobles estan vius i en lluita, i aquí és un moment per recordar també la lluita de molts pobles que estan en situació, nosaltres estem lluitant per la nostra llibertat, hi ha alguns pobles que estan lluitant per la seva supervivència, no només com a poble, sinó supervivència física. Deixeu-me només recordar una lluita, que és la de les germanes, la de les dones de Kobane, la del poble kurd, entre moltes altres. Perquè nosaltres, que hem estat un poble exiliat, un poble afusellat, un poble engarjolat, sabem que la lluita per la llibertat del nostre poble és la mateixa que la llibertat de qualsevol poble. I sabem que la llibertat del poble català s'ha nodrit i es nodrirà de les lluites i de les llibertats i les idees
de tots els pobles del món, com ha passat sempre, com passava als anys 30, com ha passat als zapatistes i com passa ara amb les lluites dels pobles del sud d'Europa, dels pobles originaris d'Amèrica, dels pobles del poble palestí. Això ja parlaràs tu. Deia que davant de la globalització del capital i davant d'aquest cosmopolitisme que es basa només a tindre tots el mateix iPhone i les mateixes productes de consum, el que nosaltres diem és que independència és internacionalisme, que és una idea que també ens volen arrabassar i que és nostra, és de la gent que lluita per la llibertat dels pobles. Bé, com hem lluitat i lluitem, sabem que només el nostre poble es pot alliberar a si mateix. Sabem que els catalans ni demanarem ni permís, ni consens, ni paciència, ni esperarem per ser lliures. Ni a Wall Street, no esperarem a Brussel·les, no esperarem a Frankfurt, ni esperarem a Madrid, mani qui mani a Madrid, ni a Brussel·les, ni a Frankfurt. Som un poble de bon rotllo, fraternal, però no masell. I sabem que la llibertat no es aconsegueix amb bona educació i demanant permís, sinó amb lluita, en construcció i amb unitat popular. Per tant, amb la construcció d'aquesta nació tampoc oblidem que la nació no està completa, que estem parlant del Principat, que la nació és molt més gran, va de, ja ho sabeu, no? De Salses a Guardamar, de Fragamau, etcètera. I que hi ha... No, ho dic perquè com ens coneixem tampoc... No insistim en això, però que la nostra lluita ara, en aquest moment que ens atem el dia d'avui, també ha de nodrir-se i ha de contaminar-se de les lluites que estan tenint les classes populars i els docents al País Valencià i a Balears, i des d'aquí, solidaritat i empenta. I ja... per acabar, una idea. Les nacions viuen mentre els seus pobles les imaginen i les construeixen. Una nació sense poble no té cap sentit i un poble sense nació no té cap potència per alliberar-se ni per transformar res. I nosaltres el que volem és una república, volem una nació que, com deia el maestro Luis Cabrera, que sigui impura, que sigui mestissa i més avui, més que mai, després del que està passant a París i a França, que sigui antiracista. Bàsicament antiracista, antixenòfoba. Per aquí no passaran mai. Aquí no s'establiran mai. No hi haurà ni odi ni racisme. Perquè nosaltres el que volem és que aquella gent que alguns insisteixen a dir-li immigrants, però que són veïns, esdevinguin ciutadans. El que volem és una catalanitat absolutament contaminada de llengües, d'orígens, de cultures. El que volem és una república, com dèiem, impura i lliure. I des d'aquí, una república que lluiti per la seva llibertat, per la llibertat de tots i, sobretot, que lluiti per la vida. Gràcies. Una mica més il·luminats, ara una mica menys inquietant que abans. Reiterar la salutació i l'agraïment a tota la gent que està fent possible això d'entre bambalines, perquè ja sabeu que nosaltres som gent de poques divas i pocs focus i de valorar molt la feina que es fa entre les cortines. Hi ha moltíssima gent avui treballant. I molt ràpid... Fixeu-vos, en 5 minuts pots esbossar una miqueta doncs, quin és el projecte de ruptura amb el capitalisme? Home, no és fàcil, diguem, però ho intentarem. El que, reprenent aquest amor per la vida i aquest amor per la vida que demostrem estant, per exemple, avui aquí i no estant, doncs, no sé, consumint a un centre comercial o fent qualsevol altra tonteria, el primer que volem deixar clar i que reitero una mica aquesta idea de per què som anticapitalistes és que avui en dia, en el segle XXI, el capitalisme representa la subordinació de tota reproducció de la vida, de qualsevol cosa material que necessitem per sobreviure a la reproducció del capital. La reproducció de la vida sotmesa només a la lògica del benefici privat, a que les empreses treguin benefici, a que les empreses siguin rendibles, a que hi hagi aquesta reproducció ampliada del capital i tot, absolutament tot el que necessitem està sotmès a aquesta lògica. Nosaltres pensem que això és execrable, que ens està portant a societats cada cop més antidemocràtiques, més... on no val la pena gairebé ni viure, on veiem quotidianament patiment, desnonaments, companys que viuen en la misèria, companys que fins i tot decideixen treure's la vida i per això tenim ganes decididament de plantar cara al capitalisme. Aquesta seria la primera idea. La dicotomia política i social avui ja no és ni capital contra treball, és capital contra vida i nosaltres triem i triarem sempre la vida. En segon lloc, i perdoneu,
no estem molt acostumats a aquests discursos. Una altra idea, el capital no és un fet, no és una cosa, el capital no són màquines, el capital no són fàbriques, una cosa, per cert, que la diva, vedet, economista Thomas Piketty oblida, com li recorda David Harvey, aquests dies que està d'atur per Europa. I això què vol dir? Pues que el capital i el capitalisme són moltes coses, és treball assalariat, és, per tant, el centre de l'explotació laboral, però també és treball reproductiu de cures que pateixen les nostres companyes en aquest sistema patriarcal que comentàvem, són privatitzacions, és mercantilització, són opressions de molt tipus. I, per tant, per què dic això? Perquè la ruptura amb el capitalisme tampoc serà un fet concret. Hem d'intentar acabar amb aquest fetichisme de que acabar amb el capitalisme serà posar una butlleta en una urna i que unes persones que en sabran molt acabaran amb el capitalisme i aplicaran polítiques transformadores. Això potser hi ha algú amb l'ego molt gran que està pensant que es pot fer així, però nosaltres mai hem pensat que això sigui possible. Per tant, jo també una mica d'aigua. Perdó. Per tant, aquest procés de ruptura amb el capitalisme també és un procés que es construeix recuperant, diem nosaltres, totes les sobiranies. Sobiranies en plural. Alguns que utilitzen, des de la nostra perspectiva, malament el terme sobirania, o el perverteixen, perquè només parlen de sobirania per recuperar sobirania política de l'Estat espanyol, per construir una frontera, si voleu, o perquè el nostre DNI digui que som una cosa o una altra, però que no entenen que també robar-nos la sobirania, privatitzar la sanitat, també robar-nos la sobirania i la capacitat de decisió, privatitzar les escoles, també és robar-nos sobirania, en definitiva, qualsevol cosa que vagi en contra de que puguem decidir què produïm, com ho produïm, com ens organitzem socialment i políticament, com organitzem la producció, etc. Per tant, aquelles persones que estan recuperant blocs que són capital mort, o ja no capital si està mort, com deia abans, i que les estan recuperant per poder-les fer vivibles d'alguna manera, aquests blocs i aquests espais són persones que són sobiranistes i que estan lluitant per la sobirania residencial. Aquelles persones que estan recuperant terres i llavors i estan recuperant, sota el paradigma de l'agroecologia, estan engegant processos de recuperació de la sobirania alimentària, són sobiranistes de veritat i no són sobiranistes de pandereta com els senyors de Convergència Democràtica i Convergència i Unió. Aquelles persones que estan pensant, que s'estan associant per veure com podem produir energia de forma autocentrada, al marge de les multinacionals. Gent com la de Som Energia, per exemple, i molta altra gent que està pensant com podem recuperar, per exemple, aquesta sobirania energètica, són sobiranistes de veritat i són amb la gent que hem de comptar per construir alternatives. La gent que està treballant amb alternatives des del punt de vista de les finances, per exemple, i està intentant abolir aquest fetitxe repugnant i repulsiu que són les finances. Perquè què vol dir això de recuperar el dret al crèdit, com estan plantejant alguns en el seu programa polític? Nosaltres el crèdit el volem abolir. Volem que les finances estiguin al servei de les necessitats socials. Volem abolir el capital. En definitiva, pensem que totes aquestes alternatives al capitalisme les hem d'accedir construint des de cada barri, amb la barricada que suposa cada barri, cada ciutat. Per això som municipalistes. El municipalisme per nosaltres no és un graó més de l'entramat institucional al que volem estar per arribar més amunt. No, és que creiem que realment l'alternativa es traça des de les comunitats amb alternatives de tipus comunitari. Però sí que és veritat, i és innegable, que els nostres adversaris també utilitzen les institucions i l'Estat per acribillar-nos i massacrar-nos. Tancant diaris, tancant centres socials, legislant laboralment contra nosaltres, amb reformes laborals regressives, desregularitzant tots els nostres drets, convenis, etc. Per tant, nosaltres tampoc volem renunciar a participar com estem fent i com hem fet aquests últims anys i seguirem fent a les institucions, bàsicament amb dos objectius. Seguir tenint un altaveu per les lluites que realment estan transformant la societat des de fora de la institució. Aquesta funció d'altaveu és clau, però també posar un dic de contenció i desallotjar aquests titelles del capital que d'alguna manera només fan que legislar en contra nostra i en la mesura que puguem i tinguem una certa força electoral, evidentment, clar que sí, generar graus de llibertat per a aquestes alternatives que estan al carrer. Però sense que ens porti a buidar els nostres municipis de les nostres millors companyes per posar-los tots a Matrix, perquè això és una altra por que podem tenir i que a mi m'agradaria alertar. Finalment, he deixat moltes coses, però m'estic enrotllant com sempre. Per això ens cal aquest procés de confluència. Aquí a la perifèria europea, ens cal aquí, als països catalans, però ens cal un procés de confluència solidari també amb altres pobles d'Europa, amb Palestina, amb Venezuela també, sobretot que per cap tipus d'ànsia electoral no ens oblidem que som bolivarians, que per no perdre vots deixem de dir que el procés bolivarià també és el nostre i que som els bolivarians d'Europa. Per fer explícit d'una vegada que el que volem és una autodeterminació real, que volem decidir què fem,
què produïm, com ho distribuïm, que volem ser sobirans en aquest sentit, que volem l'emancipació dels pobles i les persones i que estem cansades de viure en un món de misèria i de merda com el que vivim. Tenim molta pressa, no volem escoltar cap més proposta de reforma d'una societat malalta com la capitalista, volem un projecte de vida diferent. Nosaltres no tenim cap dubte de què triem entre capital o vida, nosaltres estimem la vida. Moltes gràcies. Venim d'un silenci antic i molt llarg de gent sense místics ni grans capitans que en frases solemnes no hem cregut mai. Bon vespre, Aliança del Poble Nou. Bon vespre, Barcelona. Bona nit, Kobane, capital dels Països Catalans. Vigi Kurdistan! I Arratsalde León, Euskal Herria, bona tarda a Bilbao, aquest Bilbao que ara mateix omple els carrers per buidar les presons. Som lluita en un país encara de trotinada dignitat, en l'esgotament d'un cicle polític, d'un règim, d'un negoci caduc i obsolet i d'uns pobles del sud d'Europa, com bé sabeu, socarrats i matxucats per la troika, per la voracitat dels carronyaires i per la metàstasi de la corrupció. Dempeus i tossudament alçats i enmig del trencaclosques, avui volem significar i dignificar que si som aquí i ara mateix i a les portes d'una oportunitat històrica cap a la plena llibertat política i la justícia social és gràcies a la mobilització social i a l'activació popular i a l'anonimat de la col·lectivitat que fa més de 8 anys que omple carrers amb manifestacions, amb cadenes humanes o amb vagues generals. A un país que lluita i es compromet cada dia, nit rere nit. Ens seguim trobant i retrobant en les lluites, allà on hi reconeixem mútuament, i és en la lluita on ens sostenim i ens expandim i ens expanem encara, de forma amb la constància perseverant que ens defineix. I com ahir, com avui i com demà, i ben aviat, la clau que obrirà tots els panys, l'única garantia allà on l'únic espai on dipositem la nostra confiança és en la nostra societat, en el nostre poble i en la nostra gent. La millor garantia, si no l'única, per tant, sou vosaltres que sou els imprescindibles. Tota la gent que ha sigut protagonista del cicle polític i de protestes socioeconòmiques que hem viscut en els darrers anys. Des d'aquesta perspectiva, i per estricte i mínim respecte a aquest poble, és que exigim una mínima unça de responsabilitat. Esperar no té cap sentit, ni volem ni en sabem. Fa només dos mesos, que milers i milers de persones van desobeir el Tribunal Constitucional. Fa només 4 que vam omplir els carrers en les majors mobilitzacions històriques des del final de la dictadura franquista. Fa només també 2 mesos que el 96% dels plens municipals del Principat de Catalunya es manifestaven a favor de la consulta o que 4.000 entitats estaven en la defensa radical del dret a decidir. Des d'aquesta perspectiva també ningú trobarà a la CUP alternativa d'esquerres en patrimonialitzacions interessades ni en càlculs electorals. Mai ens trobarà. Aquest procés no és de ningú, perquè simplement és de totes i tots. I cal seguir posant fil a l'agulla. Cal arbitrar i cal materialitzar el mandat democràtic que ens segueixi i que ens permeti avançar. Per aquest motiu calen eleccions ja, calen eleccions immediates i calen, sobretot, unes eleccions que han de revestir d'un doble caràcter, plebiscitari i constituent. Plebiscitari per seguir avançant cap a la independència, per obtenir el mandat democràtic clar, perquè som conscients que hi ha una majoria social que avui ja està per la independència, però que és una majoria que només s'arbitrarà des de la pluralitat. En el camí cap a la independència, la pluralitat i la riquesa de la nostra societat no hi cap en cap llista única. I la complexitat i les contradiccions d'aquest procés tampoc caben en cap llista única. Eleccions, doncs, d'imprescindible caràcter plebiscitari per avançar cap a la plena independència del nostre poble i al mateix temps, indissociablement, indissolublement, eleccions de caràcter constituent perquè també hi ha una altra majoria social que està pel canvi de règim, pel canvi de model socioeconòmic i per sortir de la pitjor crisi contra les classes populars. Per nosaltres no hi ha volta enrere i no hi ha alternativa, perquè no avançar
és retrocedir, perquè avui és el temps de no defallir, de no desistir i de no defraudar. És temps de precipitar, el temps de les cireres, i per això som lluita, perquè som cruïlla. El present sempre és la cruïlla entre el passat i entre el futur, i en aquesta cruïlla política, socioeconòmica i històrica, nosaltres també sempre hem dit que som testimoni heretat, que som el bagatge que hem rebut dels que ens han percebit en la lluita i sobretot d'aquells que vindran en el futur que construirem de forma comuna. I també som lluita, i com som lluita no som ni autocomplaença, ni zones de confort, ni eufòria. Queda moltíssima feina per fer i queda tot un país per reconstruir. Per això, òbviament, som lluita. També som ruptura. I quan diem ruptura, no triem la paraula a la babalà, sinó que també des de la memòria que ens empara, i això ho pluga, triem aquells que en la llarga nit del franquisme, aquells que en la hipoteca i els fraus de la transició van determinar que allò que realment trencava amb la dictadura franquista era una proposta de ruptura democràtica que avui també signifiquem i tornem a dignificar com a homenatge a aquells que ens van precedir en les lluites contra el silenci. Ruptura democràtica, òbviament, per la independència, ruptura democràtica, òbviament, per la transformació social, ruptura democràtica per decidir-ho tot, per poder canviar-ho tot. Ruptura democràtica, doncs, per obrir un procés constituent que ens faci sortir de la pitjor crisi i també, i cal dir-ho, en un sud d'Europa i en una Europa també matxugada, com recordava abans l'Antonio Baños, que es dirimeix entre la por i l'esperança i també entre l'auge del feixisme, el racisme i la islamofòbia. En perspectiva del sud d'Europa, el procés català és singular i és particular perquè és un procés profundament democratitzador i democratitzant. I per nosaltres, independència, òbviament, no és una frase solemne buida de contingut. Nosaltres volem la independència per recuperar la plena sobirania política davant un estat demofòbic i davant la natura profundament i irreformablement inquisitorial de l'estat espanyol. Sobirania política, doncs, per recuperar la plena llibertat, sobirania econòmica davant els mercats, també és independència per nosaltres, la sobirania econòmica davant la voracitat carronyaire dels mercats populars i, òbviament, sobirania, recuperar la sobirania popular davant les nostres èlits cleptòmanes nostrades. A nosaltres, des d'aquesta perspectiva, i cal insistir, com insisteix l'esquerra independentista des del 1968, quan es va vertebrar com a projecte polític als Països Catalans, a nosaltres ningú ens farà triar entre qüestió nacional i qüestió social, perquè és i perquè una és l'altra, i perquè no hi ha alliberament social sense alliberament nacional, i no hi ha alliberament nacional sense alliberament social, i perquè nosaltres no renunciem a res, simplement no renunciem a res. En l'eix nacional volem la màxima llibertat política, volem la independència, i en l'àmbit socioeconòmic volem la màxima justícia social pel nostre poble, perquè un país és la seva gent. Independència! A la recerca de majories, de sobiranies i de ruptures, també en plural, perquè els problemes i els conflictes que ha de solucionar aquest país són moltíssims i el desig de voler-ho tot precisament és per resoldre cada conflicte que ens atenalla per la via més social, més ètica i més democràtica. Som lluita, som ruptura i som Països Catalans. Som Felanits, som Bétera, som l'Hospitalet, som Santa Coloma, som Burjassot, som Pollença, som Perpinyà, però sobretot i també som autodefensa. Autodefensa com a país, com a poble, com a societat, autodefensa democràtica, social i popular, autodefensa davant el temps de la infàmia que vivim i autodefensa i desobediència. Aquesta revolta civil, desobedient i pacífica que està caracteritzant el procés polític català. Som també, prou que ho sabeu, zapatistes del sud d'Europa, de la cultura del treball a tornallom, de l'escola de l'autoorganització, de l'autonomia, de l'assemblea i de l'autogestió, de l'entre totes i tots ho farem tot, de la xarxa i la vestida comuna, del treball en equip i a relleus en la marató sempre inacabable per la llibertat i la justícia social als Països Catalans. Som autodefensa quotidiana que es forja a barris, municipis i carrers en un procés constituent que ja és cada dia, quan cada dia desobeïm la por, destituïm el règim i desafiem la imposició i la mordassa que volen imposar al nostre poble. No som la revolta que vindrà,
Som la revolta que ja està venint. Som els desnonaments que aturarem, som les desigualtats que combatrem, som les cooperatives que generarem, som els CIEs que tancarem, som la terra i el territori i la pagesia que defensarem, som la sanitat i la universitat pública que recuperarem, som les maleïdes violències masclistes que erradicarem. Som llavor, som arbre i som escorça, som autodefensa i per això totes les lluites són la nostra lluita. Som també anticapitalisme i anticapitalistes. No m'estendré gaire perquè el Pau ho ha explicat perfectament, però contra l'economia d'escala d'una crisi que és alhora frau i estafa, que escanya a tothom, quan mai tampoc s'havien robat tant a tant en tan poc de temps, amb tanta impunitat. Avui, els països catalans, cal dir-ho, el nostre anticapitalisme en primera instància és ètic i és antropològic, i després es tradueix en un programa polític, social i econòmic i cultural també, òbviament, que pretén destituir el règim del capitalisme senil. Aquí i arreu, la funció antisocial fonamental del capitalisme sempre ha sigut robar, matar i mentir. Avui, robar més, mentir més alt i matar amb més eficàcia. Som també, òbviament, aquell capitalisme que estem destituint als nostres barris i a les nostres comarques amb la construcció reiterada d'alternatives que avui ens permeten canviar d'un canvi de llarg recorregut i d'ampli espectre als països catalans. No som un país normal, som un país fonamentalment trinxat, amb un 20% d'atur, amb un 50% d'atur juvenil, amb 1,6 milions vivint en situacions de pobresa, vella i nova pobresa, amb un 33% de les llars que no saben com arribaran a final de mes i moltes de les quals simplement no saben ni com començar-lo, i amb un país també que és víctima, com tot el sud d'Europa, de l'acumulació per despossessió i de les economies de rapinya i saqueig fonamentades en l'especulació financera. Resulta que les 10 persones més riques de Catalunya acumulen un patrimoni de 16.000 milions d'euros. Deia César Rendueles en un llibre recent, en el seu darrer, que l'anticapitalisme no és cosa d'herois, sinó de gent comuna i decent. Per això som també anticapitalistes. I finalment, aquí som Unitat Popular. Unitat Popular que avui reactualitzem, reformulem, radicalitzem, replantegem i reforcem perquè és allò que ens esperona i defineix. La Unitat Popular com a criteri polític operatiu, és a dir, l'esforç compartit, mancomunat, cooperatiu, constituent, per seguir avançant i per anar sempre més enllà. En un temps que serà i que ha de ser necessàriament de generositat i d'humilitat i de portes obertes. I des d'aquesta perspectiva, jo recordo el 2011, quan es presentaven les candidatures municipals de les CUP, el manifest que presentava aquelles candidatures deia: nosaltres no som la Unitat Popular. La Unitat Popular està per fer. La Unitat Popular encara és allà fora i s'ha de seguir construint. Però també des d'aquesta perspectiva, avui també és un moment necessari, oportú, segurament imprescindible, per reivindicar o per expressar novament el nostre desig que en aquesta lluita de base, en aquesta lluita persistent i col·lectiva per la independència i per la ruptura democràtica, posem la mà estesa al procés constituent perquè siguem capaços de trobar-nos també, a part de totes les lluites en les que es trobem, amb una candidatura per la ruptura democràtica i que encara estem a temps de construir i que haurem de construir des de la complicitat oberta, des del respecte i el suport mutu. La candidatura de l'altre país que insisteix, que resisteix, que construeix i que desobeeix cada dia i també cada dia. Aquesta també és una reflexió per nosaltres important i avui, òbviament, ens ratifiquem en aquest desig de confluència, de que cal traduir i cal traduir allò que hem après al carrer en aquest cicle de lluites i protestes, que mai més soles, que juntes podem i que si ens toquen a una, ens toquen a totes. Per tant, perquè és temps d'estar a l'alçada del nostre poble i és temps de fer respectar les majories i les sobiranies del nostre poble, fem també aquesta crida a seguir trobar-nos. Sense renúncies, ho hem dit sempre, sense subordinacions ni dependències. Som lluita, som ruptura,
Som Països Catalans, som la desobediència que vindrà, som autodefensa, som anticapitalisme i som unitat popular. Som, sobretot, la humil decisió, covada en dècades de lluites, resistències i desobediències, la humil decisió de no retrocedir. I en la estela internacionalista que reclamava l'Antonio Baños, dir-vos també, per acabar, que dels Països Catalans al món i del món als Països Catalans, capitalisme mai més enlloc contra ningú. Per la independència, per la ruptura i pel procés constituent. Visca la terra i, sobretot, visca vosaltres, que sou el 100% diplomat. Com a primera qüestió, encara que ja ho han fet d'altres companys i d'altres companyes, volia agrair a tots aquells i a totes aquelles que estan fent possible aquest acte fins ara meravellós. Sobretot, perquè nosaltres no utilitzem el discurs polític amb paraules buides, sinó complim de contingut amb pràctiques militants. Quan parlem d'autoorganització estem parlant exactament d'això, dels companys i les companyes que en la seva feina militant han fet possible, a través del seu esforç físic i intel·lectual, el present acte. I vull fer un altre agraïment, encara molt més especial i molt més profund, a tots aquells companys i a totes aquelles companyes que ens han facilitat que arribéssim en aquest moment històric amb un fil conductor clar. No vam guanyar l'hegemonia, però mai vam perdre el fil de les idees. Em refereixo fonamentalment a tota aquella generació que va sortir de la transició, no amb la renúncia a lluitar, no formant part dels consells d'administració de les grans empreses i no justificant que la política a partir d'aquell moment es feia a les institucions i no pas al carrer. Heu estat generosos i generoses. Ens heu traslladat les vostres experiències, ens heu traslladat el vostre capital polític, fins i tot hi ha qui ens ha traslladat el seu capital organitzatiu. Desenes de companys i companyes que estic veient algun en aquesta sala, intento veure, encara que haig de ser sincer i no veig absolutament res, però els he vist i les he vistes abans en aquesta sala, i que vau optar per tenir una vida més sacrificada, per no optar per tenir una vida més fàcil, però va optar, fonamentalment, per no renunciar mai a la defensa dels drets nacionals i als drets de la classe treballadora. Gràcies per la vostra generositat. La lluita! Per què neix aquesta candidatura? Davant de la triple crisi, nosaltres som una expressió organitzada i necessària de ruptura en el terreny institucional. CiU ha intentat resoldre la seva crisi organitzativa i política amb la sol·licitud d'una llista única o d'unitat nacional. I nosaltres ja coneixem quina és l'autèntica llista que han fet tant CiU com Esquerra Republicana durant els darrers anys i fonamentalment el darrer any al Parlament de Catalunya. Això no és una llista única, això és un llistat de retallades. Retallades que van fonamentalment des de l'aprovació de pressupostos antisocials, però també fins a arribar a aprovar l'autorització d'allò que anomenem l'economia de casino i que es plasma en el Barcelona World. Nosaltres diem d'una manera molt clara, davant el llistat únic de retallades, nosaltres proposem una candidatura plural de lluites i de ruptures, impulsada per organitzacions de l'esquerra independentista, anticapitalista, ecologista, antipatriarcal, des de històriques organitzacions de l'esquerra independentista fins a nou moviments municipalistes de ruptura. Això sí, això no és un procés tancat. S'inicia ara i esperem que participi, s'integrin i el condicionin
cada vegada més organitzacions, moviments polítics i persones. I demanem també, novament, als companys i les companyes, generositat. Per renunciar parcialment a algunes formes i estructures, això sí, podem mantenir totes les organitzacions, però alhora bastir una candidatura plural que no renunciï a defensar els drets nacionals i els drets de la classe treballadora. Per què ens presentem? Nosaltres no ens presentem per guanyar eleccions al Parlament de Catalunya, presentant això com si fos la solució a tots els problemes. Això és fer creure, evidentment, que aquest és un sistema democràtic i que el podem canviar des de les institucions. Nosaltres el que volem és un canvi revolucionari en la societat. No ens presentem per gestionar les engrunes del sistema. Nosaltres volem fer engrunes el sistema. Aquesta és una proposta de candidatura que vol utilitzar el Parlament de Catalunya com a altaveu de les lluites, en un procés de construcció d'unitat popular, en un camí per guanyar hegemonia i per la construcció d'alternatives concretes reals pel conjunt de la societat. Però això no significa que renunciem a la política institucional. Tenim una alternativa política clara que conjuga ruptures i solucions completes o concretes per la majoria de la societat. Ruptura democràtica. En aquesta sala i en aquesta candidatura hi ha companys i companyes que porten més o gairebé 50 anys lluitant pels drets nacionals i la independència d'aquest país. I d'altres companys o companyes... I hi ha d'altres companys i d'altres companyes que no venen de tradició independentista, però que hem entès que el dret a l'autodeterminació dels pobles i, per suposat, l'exercici democràtic del poble de Catalunya, que pot significar la seva independència, s'ha de defensar sí o sí com un dret democràtic. No es pot dir que ets demòcrata i defensor dels drets i llibertats si no ens respecten els drets col·lectius dels pobles. Però tampoc es pot construir la independència parlant de construir estructures d'estat a la vegada que destrueixen totes aquelles estructures que va guanyar i conquerir la classe treballadora a través dels serveis públics. Parlem també de ruptura econòmica. Nosaltres no venim a pagar el deute públic, sinó que venim a retornar els deutes, els drets socials. Quina independència volen construir aquells i aquelles que ja han dit públicament que pagaran l'anomenat deute públic espanyol? Això no és independència. Això és generar dependència i patiment per dècades. Ho ha explicat el David perfectament abans. Al Principat, el 2014, 20% de desocupació, 50% de desocupació juvenil, els nivells de pobresa que tenim al 30%, 181.000 persones al Principat esperant una intervenció quirúrgica. Això és, en un dels punts del món on suposadament millor funciona el capitalisme, el que ens ofereix el sistema. Ens trobem davant de la generació millor formada de la història, que no únicament viurà pitjor que els seus pares i les seves mares, sinó que per primera vegada viurà pitjor que si mateixa. I nosaltres, davant d'això, altres que continuï dient que reestructuraran el deute, nosaltres diem d'una manera molt clara que no el pagarem, però fonamentalment que el que farem serà prioritzar un pla d'emergència social. Recuperació dels serveis públics, creació de llocs de treball, articular un sistema fiscal d'autèntica solidaritat i obligar els corruptes a pagar per totes les seves responsabilitats.
Però tot això, com sempre, només ho farem amb un clar programa de ruptura i tot un poble mobilitzat. Ara, diferents companys i companyes passaran a llegir-nos els 10 punts que conformen l'acord polític marc d'aquesta proposta de candidatura. Punt número 1. Ruptura amb el marc jurídic i polític estatal representat per la monarquia borbònica i la Constitució espanyola de 1978, mitjançant la Declaració Unilateral d'Independència i impulsant la construcció de les majories socials que permetin fer-la efectiva. Reconeixement del dret a l'autodeterminació dels països catalans. El Parlament, sorgit de les eleccions, es proclamarà en Assemblea Constituent amb l'encàrrec de redactar la Constitució de la República Catalana. La redacció de la Constitució catalana es farà a partir d'un procés constituent popular que haurà d'incorporar tant representants municipals com d'organismes de base. La Constitució resultant haurà de ser validada per via de referèndum. Volem crear les noves institucions del comú, radicalment democràtiques, i no regenerar les velles institucions polítiques del règim liberal burgès. Volem crear les noves institucions de la democràcia directa, popular, horitzontal, inclusiva, que permeti l'autogovern social de tots els afers col·lectius. El trencament amb el règim hereu del franquisme és la nostra contribució a la lluita per l'alliberament dels altres pobles de l'Estat. És, a més, l'única base possible de relacions solidàries entre pobles lliures i iguals. Així mateix, treballarem per un marc de relacions internacionals basat en la solidaritat, la pau, la llibertat i la plena sobirania dels pobles i les treballadores. Ens oposem a la destrucció del nostre teixit productiu, que ens aboca a la dependència i a la precarització. Rebutgem el Tractat Transnacional de Comerç i Inversions, el conegut TTIP, i treballem per un comerç internacional basat en les necessitats de les poblacions i no en el benefici de les multinacionals. Treballem també per un nou marc que transgredeixi i superi les estructures de dominació política, econòmica i militar actual, com són la OTAN, la Unió Europea, la FMI i la Troika. Obertura d'un procés de ruptura anticapitalista contra el control financer i especulatiu de l'activitat econòmica i a favor de l'economia productiva i col·lectiva, treballant per un nou model de relacions socials i econòmiques que permetin superar les formes d'organització capitalistes, apostant pel no pagament del deute mentre no s'hagin cobert les necessitats bàsiques de la població, i pel control públic i democràtic dels sectors estratègics, incloent-hi la nacionalització, socialització i processos d'apropiació col·lectiva de les fonts d'energia cap a una societat ecològica. A favor de les classes populars, contra les desigualtats i en defensa dels drets socials i ecològics, portarem a terme un pla de xoc davant l'actual situació d'emergència que inclogui mesures per aturar els desnonaments i els acomiadaments. Revertirem les retallades i les privatitzacions. Activarem l'economia social, cooperativa i ecològica contra la corrupció i el frau fiscal. Aquest pla de xoc haurà d'abordar la derogació de les lleis sorgides de l'actual marc jurídic i polític, entre les quals les reformes laborals i de les pensions, que fomenten l'actual situació de precarietat i pobresa entre les classes populars. Garantirem els plens drets polítics, econòmics, socials i de gènere de les persones immigrants en peu d'igualtat amb la resta de la població que constituiran la nova ciutadania de la República Catalana. Construir una societat no patriarcal, sense desigualtats entre homes i dones ni discriminacions per motius d'opció sexual, identitat o expressió de gènere. Garantir el dret a l'avortament lliure i gratuït i desenvolupar mesures immediates per aturar les violències contra les dones. Reconeixement del treball de cures i aplicació en tots els àmbits de polítiques feministes i d'alliberament lèsbic, gay, bisexual, intersexual i transexual.
La candidatura no s'endeutarà amb cap entitat financera i exercirà una transparència màxima en relació als seus comptes. Els seus representants actuaran d'acord amb uns principis ètics que no permetin la utilització de la política com a carrera personal, individual, en benefici propi, ni la concentració de càrrecs i se'ls podrà revocar en qualsevol moment. Tant les persones electes com les alliberades cobraran uns ingressos mensuals no superiors a 2,5 vegades el salari mínim i tindran els càrrecs limitats a una sola legislatura. Se suïcida l'Organització Mundial de la Salut. La policia abandona la comarca. La comarca arrenca uns passos de dansa. Reapareixen misteriosament bones idees que hom creia incinerades. Tot el que tenia sentit agafa sentit. La lluna agafa el tramvia. Les eures s'aferren a les parets. El doctor constata que estem vivint la infància del mag, que som contemporanis de la infància del mag, que els desplaçats som els que sabem on sou, que conquistarem el castell del Feliç o del Fèlix o de les Meravelles i el deixarem obert, que en mig matí es poden agafar molts anys d'avantatge, que tot el que portem a la sang són missatges, que alguns empastiferats han sobreviscut perquè havien de fer córrer un senyal. El senyal ha arribat, el barri vira, el barri abandona la policia. La veu alça veus apagades, la realitat veu la realitat i els poemes arriben a lloc. L'òrbita entra al gerro de les flors, els arbres caminen. La mastegada inarrugable dels intersticis suposadament futuristes li fa mal a la dona, li fa patir els entreespais, una moto fa córrer la cremallera fatídica, les fuses i les semifuses fugen de totes les partitures i venen volant a juntar-se en tropell com una plaga de llagostes de juliol a la Terra Alta. Les intempèries arrelen i algú dona la mà i porta a casa. Perquè ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó està desfent, la nostra esforça creixent. Les molles volen el vent. Algú tenia l'esperança que estigués calladeta i que estava aquí amb representació de la segona edat, pues s'ha equivocat, perquè m'han demanat que digui algunes coses. El problema està en que, com que tothom ha dit tot l'important i com que, a més, l'Enric Casasses ha fet el programa polític per la ruptura, queda poc per dir, no? Tot i així farem un esforç. Primer vull agrair, no?, perquè la representació de la transició en potes me l'has donada i t'ho agraeixo molt. Però quan he dit allò de la transició independentista, jo no vinc de tradició independentista. Avui que no em toquin els nassos perquè em trenco la cara per l'independentisme. I van haver-hi diferents motius pels que em vaig fer independentista. Em vaig fer independentista perquè estimo la meva terra, estimo el meu poble, estimo la meva cultura. Em vaig fer independentista perquè sóc demòcrata. I allò petit, proper, la territorialitat, això fa que les coses siguin molt més abarcables, molt més tractables i, per tant, es puguin prendre decisions de manera molt clara i més sensata. I tinc una tercera raó. Una tercera raó que era que la Blanca i la Eva Serra quedessin una vegada tranquil·les de sentir-se dir constantment per què aquella vostra germana no és independentista. Ja ho soc. Ja ho sóc. I per tant, ara que ja sóc independentista, d'esquerres n'he sigut sempre, ja no teniu excusa per agermanar-me. S'ha dit tot, s'ha dit molt. Queda molt per dir. Segur que hem estat tots plegats, jo també, amb el Vidal, amb la gent,
xixiuejant, no? Que maco això, que bé, tots aquí units, la segona Nadal, la primera, la que vindrà, perquè hi ha alguna embarassada, la que vindrà, etc etc. Estem tots aquí, tots estem per una sobirania econòmica, una sobirania alimentària, una sobirania financera, una sobirania cultural, una sobirania política, una sobirania de tot tipus, color i tamany. Una sobirania també per tenir un estat, una sobirania per construir els països catalans, una sobirania per ser qui volem ser. Un poble de bé i un poble on no només hi cabi tothom, sinó un poble que en lloc d'estar pel benestar, estigui perquè tots estem bé. Això és el que hem d'aconseguir. No aplaudiu gaire perquè tenim el temps comptat i no podrem acabar, eh? Això anem. Hem parlat de què hem de construir, que estem construint, que la crida constituent té la pretensió de que construïm aquest castell. A casa nostra tenim molta tradició de fer castells. I a casa nostra prou en sabem, que un castell no pita, un castell no puja, un castell no s'aguanta, si no tenim una pinya i un folre que estiguin forts, que estiguin units. Si no tenim la força que cal per entomar tot allò que haurem de fer i tot allò que haurem de pujar a nostra. No ens preocupa tant ni els enxanetes ni els acotxadors. Això ve després. Primer hem de fer les pinyes, i les pinyes ben fetes. I les hem de fer amb els principis que els castellers i les castelleres saben bé. Les hem de fer amb força. Les hem de fer donant-nos la llibertat de tenir un gest llibertari i alliberar-nos de les nostres miserables reticències i de les nostres petites i a vegades entrebancadores resistències diferenciadores, no? Hem de tenir un equilibri, perquè haurem d'aguantar molt. I possiblement amb el camí que haurem de fer, amb el camí que hem de traçar, tindrem problemes, tindrem dificultats. Algú s'ha pensat que això era gratis, que això era fàcil? No, s'ha equivocat. Aquí a la sala n'hi ha bastants que, com jo, sabem molt bé d'aquests processos que flors i violes, però al final no va haver-hi romaní. Per tant, això ho hem de fer ben fet. Hem de tenir coratge. Coratge perquè no són temps fàcils, ni són moments còmodes per qui som radicals. Radicals amb el seu perfecte i etimològic sentit de la paraula, d'anar a l'arrel de les coses. I quan anem a l'arrel de les coses, ens trobem que no hi ha espai per als possibilismes i que no hi ha espai per als oportunismes. L'arrel, la causa dels problemes que vivim, la causa de tota la situació d'injustícia, de desigualtat, de misèria, de marginació, de violència que hi ha, no supera, no es canvia buscant dreceres. La drecera de la transició ja la van vendre i la van vendre malament. La drecera de l'estat del benestar, que era bo i ens acollia tots amb el seu sí i que a més era un triomf nostre, que el van fer seu, també era una drecera per convertir i per convèncer-nos de que estaven amb el millor que podíem estar. Sabem que és mentida, ho ha dit el Vidal, ho ha dit tots els companys que m'han precedit. Per tant, busquem una altra cosa, i per aquesta altra cosa, amb força, amb equilibri, amb coratge i amb seny. Seny per què? Seny perquè hem de mesurar molt bé el trajecte que tenim. El nostre trajecte no ha començat amb el procés constituent, no ha posat en aquest procés que estem ara. El nostre camí no ha començat ara, amb el procés que finalment tenim els carrers plens d'independentismes i de gent que demana un canvi radical. El nostre camí ha començat abans. I per tant, el nostre camí sabem que en el dia a dia, en el colze a colze, és on anem creant aquesta ruptura i aquesta alternativa. És mentida, sabem, no funciona el salt al Palacio de Invierno, no funciona. Funciona el llamar a la porta de la veïna, el juntar-se amb el veí del tercer primera, el anar a l'associació, el anar al centre excursionista, perquè la canalla aprenguin que la natura s'ha de cuidar i s'ha d'estimar. La revolució no ha perd vigència, com deia el Paco Fernández, ell ho deia amb l'ètica, però amb l'utopia, perdó. No, la revolució no ha perd vigència. El que ha perdut és innocència. I ara sabem que les coses no són fàcils, ja sabem que les coses no són discursos, sabem que és feixuc, que és el dia a dia,
que és el menjar-nos moltes, moltes petites coses per poder pair coses més grans, molt més grans. No hi ha dreceres, no n'hi ha de dreceres. I a més, tot i que hi haguessin dreceres, es dona la casualitat que nosaltres no estem de rebaixes. No estem de rebaixes. Per tant, com que no estem de rebaixes, perquè per sort hem aconseguit trencar amb la seducció del consum capitalista, del consum neoliberal, del consum d'aquest benestar fora de tot sender i de tot seny i de tota socialització, com que no estem pel consum i no estem per tant per les rebaixes, tenim molt clar que els vots seran comptats i tenim molt clar que els vots els haurem de guanyar d'un en un. I tenim molt clar que això sortirà no perquè busquem el vot, sinó perquè busquem la justícia, perquè busquem la llibertat i perquè treballem pel manteniment digne de la vida dels treballadors i les treballadores, perquè treballarem per conquerir la dignitat generalitzada de la gent treballadora i perquè treballem i treballarem dia a dia per aconseguir la llibertat. I la llibertat no entesa amb el fet d'anar a votar aquest, aquell, no, si podem, si guanyem, si vencem, si venim, si tornem, si anem. No, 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 no. Amb la llibertat, perquè la gent que treballi i que es guanya el pa de cada dia, que ens guanyem el pa de cada dia, aquells que poden treballar, aquelles que podem treballar encara, perquè la gent que cada dia mira i diu tenim un món suficientment meravellós com per poder-lo gaudir amb felicitat i amb alegria, puguin planificar el seu futur, puguin projectar la seva vida i puguin projectar la seva vida sabent que no trepitgen a ningú, que no trepitgen a aquest poble, que no trepitgen cap lluita, que no es desentenen dels problemes dels altres i que estimen la lluita, que estimen la resistència i que estimen la transformació i el canvi. Aquest és el nostre vot. I si això acaba les urnes, benvinguts seran, no els hi farem pas un lleig. Vull dir, això seria de poc agraït. No seria, no seria això. Però votin o no votin, sabem que la lluita està allà. Que la nostra gent, que som nosaltres mateixos, som aquí i som allà. I sabem que això és el que hem de mantenir. La construcció dels Països Catalans no és, a part d'un desig meravellós i una esperança política, és una construcció complicada. Avui potser Catalunya ho tenim una mica més fàcil per continuar. El Principat ens dona aquesta oportunitat. Però no construirem cap Països Catalans si no fem de cada un dels nostres barris, de cada un dels nostres pobles, de cada una de les nostres ciutats, petits països lliures, petits països compromesos, petits països solidaris i petits països que facin pinya, que facin pinya per aixecar aquest castell, per aixecar el castell que sigui que som gent de bé, que som gent anticapitalistes, per això som gent de bé, que som gent que volem la justícia, per això som anticapitalistes, que som gent que volem la llibertat i per això volem la justícia, som anticapitalistes i que en última instància el que volem és perseguir la major quantitat de dignitat, llibertat i felicitat anticapitalista. Visca els Països Catalans. Perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí, junteu-vos, junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí, junteu-vos.